Queda ja poc perquè al setembre Canal 9 estrena Bon dia, bonica. La nova sèrie de ficció d'esta casa s'ambienta en un mercat i barreja diversió, històries properes i molta passió. Nosaltres no podíem esperar, tenim molta curiositat per aquestes històries i aquests personatges i hem enviat Sònia al set de rodatge, a l'Origuilla. Estem a l'Origuilla, però gràcies a la màgia de la televisió ens anem a teletransportar al Mercat de la Marina. És el barri fictici de València on es desenvolupa la nova sèrie de Canal 9. De què tracta Bon dia, bonica? Bé, doncs Bon dia, bonica és una història molt propera en què pensem que l'audiència valenciana se va identificar molt en els personatges. Mireia Pérez és Anna, la protagonista de la sèrie. Parla'ns del teu personatge. Bé, Anna és una xica d'uns 33-35 anys, mare de família, s'ha casat en un home que és de Madrid i comença a establir la seva vida en Madrid. Son pare se jubila i son pare porta una parada de fruites i verdures al mercat de la Marina i ella torna, però misteriosament ese dia desapareix son pare. Es fa càrrec del mercat, de la para que tenia sa mare i son pare i pega un gir de 180 graus en la seva vida completament. I ella s'ha de quedar, aclarir el misteri, se retroba en el seu passat i... I se passa ja un xic, ella s'està separant... Ui. La cosa promet, eh? Sí, promet molt. Ok, bueno, pues 3 y acción. Me cago en la pena negra. Después de fer tant de règim i tant de cuidar-me, aquí de panxut estic. Jo soc Xavi, soc l'amo del bar i ell és... Jo soc Rafa, que soc el seu empleat. Dins de la sèrie com que portem un poc més la part més còmica, si podem dir, no? Com més suau, no? Que no sigui tot tant de patir, no? Hola, a traïció sense avisar, però tu què vols, fer un reportatge o afonar-me l'autoestima? Ai, perdona, Xesca, mira, el que passa és que així és més natural. Pilar, eres Xesca en el mercat i me pareix a mi que si vull enterar-me d'alguna cosa que ha passat, tu eres la persona adequada. Jo sóc la ràdio. Soc bona gent i tal, però estic molt al dia de tot. Una senyora que se pren la vida també amb una miqueta d'humor, que fa falta, molt intensament també, de repent les penes també li afecten moltíssim, és molt sentimental. Jo regente la xarcuteria, jo sóc Boro, sóc el seu germà. Jo sóc Sílvia, que sóc la germana de Boro, i vaig a viure amb Berta. Sí, jo li tinc llogada una habitació i jo sóc la que em dedique normalment a comprar a la gent del barri. Però Berta a voltes ve a comprar-me i em faig xullos i... Però no contes res, home, això ja ho veurà. No. Javier, eres en la ficció el germà d'Anna. Sí, sóc Joan en la sèrie Bon dia, bonica. Sí. I dis-me, per què creus que la gent s'enganxarà? Perquè hi ha moltes històries que la gent pot sentir-se identificada perquè n'hi ha molta guerra de divorcis, d'amants, de no amants, d'amics, de no sé què, de no sé quantos, i jo crec que a la gent sí que li agradarà molt. Són històries molt properes, històries que tot el món se pot identificar en algun personatge, i a més perquè transcorreix en un dels punts de trobada dels valencians com són els mercats. Segur que després de veure este xicotet abans els han entrat moltíssimes ganes de veure la sèrie. Tranquils, que ja falta poc. Bon dia, bonica arribarà a les seues pantalles molt prompte, a Canal 9.